La sobirania alimentària és nosaltres que decidim com volem que aquest menjar arribi. I és el fet que marca la diferència entre una cosa i l'altra. I és el fet que després fa que el menjar, en els termes de seguretat alimentària, estigui en mans de molt pocs grans corporacions amb molt de poder que decideixen el preu, que no paguen el que toquen els pagesos, que estan extingint la població pagesa, tot i que encara és el 50% de la població mundial, però aquí a Espanya malament rai. I, en canvi, els temes de sobirania alimentària són termes que han sortit de la població pagesa i que des de la població urbana, nosaltres som urbans, em sembla a mi, doncs els assumim perquè estem d'acord amb ells. De fet, som el que sembrem, jo he començat parlant una mica d'introducció de la xerrada, som el que sembrem és un col·lectiu que va néixer al camp i que s'ha associat força bé amb gent de ciutat, amb els quals ens relacionem força bé. Bé, aleshores, vaig a definir-vos, ara que ja us he explicat la diferència entre la sobirania alimentària i la seguretat alimentària, em serà més fàcil definir-vos la sobirania alimentària, doncs seria això, el dret a decidir. Nosaltres decidirem com volem que arribi aquest menjar a la taula, amb llibertat, és en el sentit de dir, sense les coaccions que pugui suposar, no sé, ja sigui unes imposicions tècniques o unes imposicions econòmiques o el que sigui, no? Doncs aquesta llibertat és important. Si tens coaccions no ets lliure, t'estan obligant a decidir alguna cosa, no? Bé, i si des de la sobirania alimentària decidim que volem exportar un producte que fem aquí i ho decidim perquè creiem que val la pena i perquè és el nostre recurs, està bé, no és dolent. De fet, Andalusia està tirant a la resta del planeta, portant a la resta del planeta un quart de l'oli d'oliva que es ven al món, no? I jo trobo que no té per què ser incompatible, no? L'altra cosa és qui controla aquest procés, no? Si ho decideixes de forma lliure i tal, o és algunes poques mans que ho estan fent. Bueno, o sigui, ho dic des del punt de vista que no em digueu que sobirania alimentària vol dir autarquia alimentària, no, vol dir presa de decisions de forma lliure, etc. I ara us explico com intentar lluitar en contra del mercat, en contra del gran poder d'aquestes corporacions que tenen molt de poder i que ens imposen. Fixeu-vos si ens imposen és que la cultura dels supermercats ha fet que nosaltres deixem de veure el nostre menjar com el que nosaltres hem decidit, sinó que anem al supermercat a comprar el que ells han decidit que nosaltres mengem. El canvi és molt subtil, no ens n'hem adonat, però hem deixat de comprar el que nosaltres volíem i hem anat al supermercat i agafem el que hi ha. Insisteixo en que nosaltres no ens n'hem adonat perquè ells ens han fet veure que som lliures triant, però ens ho han imposat. El mateix han fet amb els pagesos. Els supermercats fan que els pagesos no plantin el que ells creuen que han de plantar en el seu tros, sinó que als supermercats els diuen vosaltres heu de posar aquesta varietat, el cogombre ha de ser així de llarg, recte, sense corbes, i el que tinguin corbes me'l llences directament, no me'l portes aquí perquè no te'l compro. I la llavor l'has de comprar no sé quina corporació i el pesticida l'has de comprar no sé on. Doncs això és el que els pagesos es troben, que no són lliures, ells estan obligats a un supermercat que decideix. I nosaltres no és que vulguem aquell cogombre determinada, sinó que són els supermercats que ens imposen aquesta manera de comprar. Bé, doncs com lluitar contra aquesta lògica? La proposta, i l'explicaré sempre en ràpid, que ja us he dit que són els grups de consum, que són aquestes micropropostes, i també vull, doncs consisteix en que ens ajuntem, treballem de forma cooperativa per poder, cooperativa vol dir que ens repartim la feina entre tots i decidim entre tots com hem de fer les coses, doncs ens relacionem amb els productors que creiem que valen la pena, productors que normalment també són treballadors de cooperatives, és a dir, que no venen de grans corporacions que també tenen un control i estaríem afavorint més del mateix, i que aquests productors estan treballant de la forma més sostenible que saben. Jo crec que és molt difícil encara en aquesta societat petrodependent ser sostenible, però quan més sostenible sigui la societat, les propostes més sostenibles seran la pera de sostenibles. En aquest sentit és important tenir-ho en compte, que anem avançant, no hem arribat ni de lluny a aquest horitzó que us he plantejat. Bé, i la manera de relacionar-nos és intentant treure intermediaris d'aquesta cadena alimentària
de forma que, com que estem comprant molt a prop de la porta del pagès, li podem pagar un bon preu al pagès sense que la nostra butxaca quedi molt afectada. Un exemple concret, a Sant Cugat, l'únic pagès que queda de Sant Cugat fa enciams i els porta a Mercabarna. Els enciams em sembla que li paguen al voltant de 8 cèntims a l'enciam, més o menys, potser 10 cèntims. Doncs si nosaltres ens relacionem directament amb el pagès, li podem pagar 50 cèntims, 60 cèntims, perfectament, ens surt més bé de preu que qualsevol altra botiga i al pagès li estan pagant 6 vegades més. Fixeu-vos la diferència, no? I això tot suma. Ell guanya més, nosaltres també guanyem. Doncs aquesta és la proposta que estem fent. És important fer que quan nosaltres triem un pagès és això, que busquem que sigui sostenible, que estigui treballant cap a la producció el més agradable amb els ecosistemes possibles, ja sigui en consum energètic, ja sigui en contaminació als recursos naturals, contaminació que després la natura no és capaç d'assimilar al ritme que tocaria. I ja us he dit, aquí a Cerdanyola n'hi ha 4 propostes de cooperatives de consum que van fent la seva, que normalment tenen un ritme setmanal que és bastant pràctic. Ritme setmanal en el sentit de dir, d'una setmana per l'altra jo decideixo quantes verdures tindré la setmana que ve, més o menys, avisem el pagès les cull, ens les porta i ens les emportem a casa. I durant la setmana tenim el temps per repartir-nos com volem menjar-nos aquestes verdures que ens han vingut. És interessant també parlar que l'alimentació no es basi només en verdures, l'alimentació també es basa en cereals. De fet, la font principal d'energia és la cereal. Doncs hem de treballar perquè hi hagi producció sostenible de cereals al nostre voltant. Si no ho fem això, qui ho farà? Si no, nosaltres no ens preocuparem de fer que al nostre voltant hi hagi aquesta producció de cereals. Hi ha propostes com un pagès, aquest està més lluny, però els conec, que està a Valls, que està fent el seu cereal, que està fent un pa molt bo, el pa més bo que t'ha estat de Catalunya, doncs l'està fent ell i l'està distribuint en cooperatives d'aquí a Cerdanyola també. Hi ha altra gent que està també fent el seu cereal i està fent pasta fresca i l'està distribuint també per l'àrea de Barcelona. Són propostes interessants en aquest sentit perquè ens estan fent l'energia que toca. I abans d'acabar, comentar-vos també que és molt important que quan estem en un grup de consum no hem d'intentar imitar aquesta lògica de consum que ens han venut als supermercats i intentar-la traspassar al que seria el model cooperativa de consum, sinó aprendre a modular, a canviar la nostra manera de consumir adaptant-la a aquest horitzó de sostenibilitat. Si us explico des del punt de vista, no intenteu comprar productes prefabricats, ni intenteu comprar moltes begudes gasoses, aquestes coses, perquè sí que potser les pots trobar fetes de forma sostenible, però que no té massa sentit. És el que volia plantejar-vos, de també aprendre a adaptar aquesta manera de menjar de forma més adequada al nostre entorn. Un exemple concret és recuperar el que seria la temporalitat. Si som conscients que els primers tomàquets no arriben fins ara, al mes de juny, potser alguns arriben al maig, però i no hi havia tomàquets des del febrer, doncs ajudarem a que els nostres pagesos venguin els tomàquets i no hi hagi algú que ens porti els tomàquets de vés a saber on. I els tomàquets potser és l'exemple més clar, però crec que és més important parlar d'altres verdures que si no les comprem a l'hivern acabaran desapareixent perquè ningú les menjarà, cols i coses altres d'aquestes. Bueno, és això. I deixem així. I en tot cas fem un debat si hi ha temps.